L'emblemàtica ganiveteria Roca a la plaça del Pi és una de les 228 botigues singulars que l'Ajuntament de Barcelona ha decidit protegir. Després d'un exhaustiu estudi, s'ha creat un catàleg en què es defineix el grau de protecció que s'ha de fer en cada cas. Un total de 32 botigues han rebut la més alta distinció en demostrar que conserven la majoria dels seus elements patrimonials. En un segon grup s'han classificat les botigues que, tot i conservar elements de valor, aquests han estat afectats arran d'actuacions anteriors. És el grup més nombrós, amb 152 establiments, i tampoc se'ls permet fer cap altra modificació. Finalment, n'hi ha 42 que tenen elements d'interès paisatgístic que no poden desaparèixer. El catàleg forma part del Pla Especial de Protecció i Potenciació de la Qualitat Urbana, que va més enllà. La nostra voluntat és fer que la identitat de la ciutat serveixi per potenciar precisament la qualitat urbana i la qualitat de vida de Barcelona. El pla també estableix mesures urbanístiques i de paisatge urbà que han de permetre evitar la tematització dels carrers. En aquest sentit, es vol evitar, per exemple, que pugui canviar l'estètica general dels edificis amb retolació i il·luminació inadequada dels comerços ubicats a les plantes baixes. Aquestes mesures s'aplicaran a diverses zones, com ara Ciutat Vella, l'Eix Central de l'Eixample o la Sagrada Família.